Bueno, la idea és la següent. Nosaltres tenim un vaixell que està arribant a terra. Llavors, ara mateix, pel que veiem a l'enunciat, sabem que la distància que mesura el far és de 40 metres. Vale? Llavors, diu, sobre el nivell del mar, l'angle de depressió bàsicament és, si féssim una línia recta, vale? Féssim una línia recta cap aquí, l'angle de depressió seria l'angle que baixa això. I això aconseguiria fer una cosa així. Dóna la casualitat de que aquest angle d'aquí és el mateix que aquest d'aquí. Per tant, en aquest cas, sabem que això d'aquí és 55 graus. Llavors, volem saber, perquè a quina distància del far es troba el vaixell, vale? La distància del far es refereix a des del vaixell fins aquí, quina distància hi ha. Llavors, la nostra incògnita és precisament aquest trosset d'aquí. Això ho podem pensar, doncs, com un triangle en el qual sabem que, primer de tot, això d'aquí serà terra i això d'aquí serà l'ual del far. Com la terra respecte del far està tot recte, podem pensar que aquest angle, òbviament, és de 90 graus. I com havíem dit que aquest angle és l'angle de depressió, sabem que aquest angle és de 55 graus. Per altra banda, sabem que aquesta alçada és de 40 metres. Això ho desconeixem i això d'aquí és el que volem saber. Volem saber aquesta distància. Doncs sabem que una fórmula necessària de la trigonometria és precisament aquesta d'aquí, és a dir, que la tangent d'alfa és igual al catet oposat entre el catet adjacent. Què sabem nosaltres? Què coneixem? Nosaltres coneixem el catet oposat, que és aquest d'aquí. I què més coneixem? La tangent d'alfa, perquè la tangent d'alfa hauríem de fer la tangent de 55 graus. Aquesta tangent de 55 dona aproximadament tangent d'aquest valor d'aquí. Llavors, aquest valor d'aquí és 1,4281, més o menys. Llavors, sabent això, nosaltres sabem que el que necessitem saber és aquest catet adjacent. Com ho farem? Doncs molt fàcil. Primer de tot, aïllarem el catet oposat. Com ho farem? Doncs primer girarem això, de tal manera que el tangent de 55 graus multiplicat pel catet adjacent serà igual al catet oposat. Què passa amb això? Doncs que encara no tenim aïllat el catet adjacent. Sí? Com es pot veure d'una altra manera? Doncs borrem això i sabem que el catet adjacent serà igual a catet oposat entre la tangent de 55 graus. Com el catet oposat, per una altra banda, és 40, ja sabem que catet adjacent serà aproximadament, agafem la calculadora i fem la divisió, de la manera més exacta possible. De manera que afegirem això d'aquí, que dona aquest resultat. Per tant, aproximadament la distància són 28,008 metres.